L'antic Egipte fou una civilització del nord-est d'Àfrica que es va desenvolupar al voltant del riu Nil des de l'any 3100 abans de Crist amb l'unificació del Baix i Alt Egipte sota Nemes fins a l'Imperi Nou, acabant el poder dels faraons l'any 31 abans de Crist amb la conquesta del territori per l'Imperi Romà. Aquest imperi es dividís en diferents períodes. El primer fou l'Imperi Antic, després l'Imperi Mitjà i finalment l'Imperi Nou, i entre ells diversos períodes intermedis. Els faraons eren els seus mandataris. Hatshepsut, després trobem a Akhenaton, el seu fill Tutankamon, després Ramsès II, o els Ptolemeus o la mateixa Cleopatra, que ha passat a la història com a una de les reines més influents dels últims anys de l'imperi. També és un imperi que ens ha llegat uns dels monuments més fantàstics que existeixen, que són les piràmides. Junt a les piràmides, obeliscos, temples i esfinxes serien els seus principals monuments. Una de les característiques principals foren els jeroglífics amb els quals s'escrivien les parets dels temples, piràmides o obeliscs. Ningú no sabia què significaven aquestes imatges fins que als primers anys del segle XIX va entrar a escena Jean-François Champollion, quan l'any 1819 va deduir, després de l'estudi del Llibre dels Morts, que l'escriptura hieràtica era una simplificació dels jeroglífics, cosa que li va portar a estudiar des de 1821 la pedra de Rosetta. Gràcies a ell, anys després, Howard Carter, un londinenc apassionat d'Egipte, faria un dels descobriments més importants de la història de les civilitzacions antigues. El 4 de novembre de 1922, Howard Carter va trobar a la Vall dels Reis la tomba del faraó Tutankamon, una tomba que ningú havia obert fins al període Nou. Més de 5.000 objectes catalogats i una mostra única dels objectes reials que només s'havien vist als frescos. Molts van considerar la troballa com el descobriment del segle. Esperem que vos hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues!